Hola, amics i amics de Compromís, de nou ací al Parlament Europeu, al vostre Parlament. I avui anem a parlar de futbol, perquè ja sabeu, una cosa que estem insistint molt, que les decisions que prenen en este Parlament, en les institucions europees, afecten tots els àmbits de la nostra vida, també en futbol. I anem a parlar de la delicada situació que passa el València Club de Futbol. Ja sabeu, ese club que molts dels valencians portem al coret i que ha sigut una referència en el futbol europeu que en aquests moments té una situació molt delicada. La Comissió Europea ha imposat una multa de 20 milions d'euros, o podria ser major de 20 milions d'euros al club per haver participat en aquella estranya operació de compra d'accions avalada per la Generalitat Valenciana quan la presidia el senyor Francisco Camps. Doncs bé, la Comissió Europea també ha fet un document en el qual ha dit de forma molt clara que qui ha de pagar aquella multa ha de ser el beneficiari de l'operació. En qualsevol cas, li hem demanat una pregunta parlamentària a la Comissió Europea que aclarisca qui ha de pagar aquesta multa, perquè si ha de pagar el club, òbviament això podria ser una destrossa i no tocaria la butxaca de qui realment se va fer amb el control i s'aprofitava de la situació. I encara n'hi ha més coses. Al Parlament Europeu s'està portant a terme una comissió d'investigació sobre els ja famosos papers de Panamà. Doncs bé, el nostre grup, els Verds Aliança Lliure Europea, ha demanat la compareixença de Jorge Méndez, una persona molt coneguda en el món de futbol perquè és agent de molts jugadors i es dedica a comprar i vendre els drets dels jugadors a diferents clubs. Està sent investigat perquè una empresa en la que participava Jorge Méndez apareix en moltes ocasions en els papers de Panamà. Com se diu aquesta empresa? Min Capital. Qui participa també amb aquesta empresa? Qui era la mà dreta de Jorge Méndez o Jorge Méndez la mà dreta d'ell? Doncs bé, heu encertat. Peter Lin és també està també relacionat amb aquesta empresa Mint Capital que està sent investigada. I s'ha demanat aquesta compareixença de Jorge Méndez. Vindrà o no? S'aprovarà? Finalment, esperem que sí. En qualsevol cas, nosaltres estem fent tota la força possible perquè vinga sí a compareixer i explique les seues estranyes operacions que tenien un objectiu claríssim, guanyar diners i no pagar impostos així a la Unió Europea, que això en tocaria que es pagaren perquè és on es fan els negocis. Des de Brussel·les, des del Parlament Europeu, Jordi Sebastià, portaveu de Compromís, ja sabeu, les decisions que es prenen ací afecten tots els àmbits. El València Club de Futbol té en aquests moments una situació problemàtica i el senyor Peter Lin hauria de contar moltes coses ací en este Parlament.